Parlem ara sí al plató de la Fira del Llibre de València amb Enric Casado, que ens porta el seu debut literari, Punts de vista. Enric, benvingut. Bueno, moltíssimes gràcies. Narrativa breu, amb quins punts de vista? Perquè m'he estat comentant prèviament que n'hi ha molts punts de vista, no? No n'hi ha un fil conductor. No, no és un llibre que tinga un fil conductor, són simplement relats, relats breus i relats menys breus. És a dir, des del més breu, que són tres línies, el més menys breu, anem a dir-li, que serien tres folis. Vull dir, i ja està, vull dir, i el fil conductor són els meus punts de vista de certes coses que podrien denominar quotidianes, però que realment moltes vegades no ho són. És a dir, la quotidianitat, per desgràcia, no és tan quotidiana. Quotidianitat estrambòtica, no? Sí, sí, tan comentat a propòsit del llibre. A propòsit del llibre, és a dir, la quotidianitat estrambòtica. És a dir, el fet de fer-te preguntes moltes vegades. N'hi ha un relat que a mi possiblement sigui el que més clar marca els punts de vista, i donat en el moment en el que estem, és un relat que a mi personalment, en el seu moment quan el vaig escriure, perquè el llibre comencé a escriure fa molts anys, molts, molts anys, però que és molt dur, que narra el punt de vista d'un agressor i el punt de vista de la persona agredida. I ja que estàvem en aquest moment, potser és important de tindre en compte, és dir, sí, que l'important, molt d'actualitat, i és un relat molt breu, apenas té un foli, l'únic que narra és això. És dir, com pensa l'agressor, que està absolutament fora de si, i la persona agredida, que en aquest cas és una dona, com veu ella, aquesta mateixa agressió, que l'agressor la narra d'una altra manera totalment diferent. No? Quan et planteges, o per què et planteges donar-li forma de llibre als teus escrits, que com has comentat, s'estàs produint des de fa anys. Des de fa anys, sí, perquè me dono compte d'això, que tenen un fil, anem a dir-li, sí que tenen un fil conductor, no? Tenen un fil conductor que és aquest punt de vista d'observar la quotidianitat d'una altra manera, d'una altra forma. Estava fa un momentet comentant el relat de l'espill, no? L'espill d'aquesta persona que s'alça, simplement es queda mirant-se a l'espill i de cop de repente es dona compte que no és ell. Clar, i què fas, no? És a dir, l'home pot prendre una decisió, i que és una decisió absolutament quotidiana. Val, ja se llegirà en el relat perquè és un relat molt breu, però la decisió és òbvia. És dir, sí, no anem a fer espòiler del relat, però què passa si ho talses de cop per repente, el mires a l'espill i te dones compte que no eres tu, que on vius esta no és ta casa, que fas? Deixarem que siguin els lectors, sí, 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 els que sí, però, que... però és eixe el punt de vista. Què passa? I totes les narracions tenen eixe punt de vista. Tenen molts, molts punts de vista, però que són els meus, i que jo procure que potser el lector posi el seu, és a dir, potser en critique, o potser en qüestione, o potser diga s'ha acertat, o potser dic jo ho haurà fet d'una altra manera. A més... N'hi ha alguns dels relats que casen la literatura amb una... a la teua principal passió, que és la música. La música, sí, correcte. No sabem on està la frontera, no?, entre una cosa i altra. Per sort, per a mi, no. Jo fa un moment comentàvem que jo... Sí, precisament per a mi n'hi ha un escriptor important, de tots els que he pogut llegir, jo sempre ho diré, si sóc alguna cosa en aquesta vida, sóc estellesià, és a dir, sóc estellesià, i estellès a mi m'ha donat les dos puntals sobre els quals jo escric. Un puntal és, no escrigues res mai que no siga veritat, eixe seria el primer punt de vista, i el segon punt de vista sempre seria per a mi molt clar, d'escriure és... per favor, sigues sincer, sigues obvi, sigues tal, tingues algo que dir. Si no tens res que dir, no escrigues. I n'hi ha un relat ahí dins, que és molt curiós, que és el que tu m'estaves comentant, que naix com una cançó, no naix com un relat. És a dir, es comença una cançó, es comença a escriure, i quan l'estic passant a l'ordinador, la meva filla també és escritora, Selena Casado, es queda mirant-me, llitja la cançó, i diu, papa, diu, això no és un poema. Diu, això és un relat. Diu, com que és un relat, sí, per favor, utilitza el tabulador, acaba les línies en això i te donaràs compte. I efectivament, vaig fer això i me doni compte que era un relat. Sin embargo, la cançó ja estava feta. I efectivament forma part del llibre, con lo cual puc permetre el luxe de cantar un conte.
que és un poc complicat això. Acaba de fer diferents llenguatges, però amb un objectiu que és dir coses, expressar. Dir coses, expressar. Doncs ens quedem en aquesta idea, Enric. Molt sexis, amb punts de vista. Moltíssimes gràcies. I que continue. Continue, vale, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Vale, a vosaltres.